Semblava que havia de ser un partit complicat, però avui el Barça l'ha resolt en mitja part. Hauria pogut marcar Messi en una de les primeres pilotes que ha tocat, però Diego López ha enviat la pilota a corna amb la punta dels dits. El Villarreal també ha pogut marcar en una jugada en què Nilmar s'ha plantat sol davant Valdés, però ha enviat la pilota molt lluny de la porteria. I en el minut 19 ha començat el festival de gols. Messi, a passada de Xavi, ha fet el 0-1. 28è gol de Messi en la Lliga i partit encarrilat. En el 33, el 0-2, Xavi, que ha fet una primera part brillant, ha transformat un llançament de falta col·locant la pilota on Diego López no podia arribar. Els de Guardiola dominaven còmodament i el Villarreal no podia superar la pressió. I així ha arribat el tercer, que ha fabricat totalment Bojan, avui titular, mentre Ibrahimovic s'ho mirava des de la banqueta. Autopassada, esprintada i rematada col·locada per fer posar el 0-3, que pràcticament ho deixava tot dat i beneït abans del descans. A la segona, el Barça ha controlat el partit fins al minut 22, quan el Villarreal ha retallat les diferències en una passada llarga en què Llorente s'ha trobat sol davant Víctor Valdés i l'ha batut amb un xut col·locat. La resposta del Barça no ha estat immediata, però ha avisat amb una jugada individual de Messi, 4 minuts més tard, que ha acabat amb un xut que ha sortit molt a prop del pal. I la imatge del partit. Touré havia d'entrar per Busquets i el migcampista s'ha anat a acomiadar-se de l'àrbitre, que ha pensat que perdia temps, i li ha ensenyat una targeta groga. Ja n'havia vist una i, per tant, havia de ser expulsat. Quan Teixeira se n'ha adonat, ha dit que res, que la targeta no valia, mentre els jugadors del Villarreal protestaven i Guardiola es broncava Busquets. Abans de deixar el seu lloc a Ibrahimovic, Bojan hauria pogut fer el quart, però no ha estat prou fi a l'hora de rematar una bona assistència en profunditat de Pedro. L'ha acabat fent Messi quan quedaven 2 minuts per al final. Passada l'espai de Xavi, arribada de Dani Alves, i Messi amb un control i un toc suau ha sumat el seu 29è gol a la Lliga, el 42è de la temporada. Amb l'1-4 el Barça ha salvat el primer gran escull en el camí cap al títol, i demà el Real Madrid està obligat a no fallar si vol continuar somiant amb la Lliga. Sempre he dit que jo treballo al màxim per intentar, pues, quan el míster me doni l'oportunitat, ajudar al màxim a l'equip, estar preparat en qualsevol situació i, bueno, un dia com el d'avui, com tu dius, un partit important, pues, bueno, com sempre jo estic molt agraït, no? Amb aquest resultat tan contundent, fins a quin punt dona un cop de puny a la taula el Barça dient aquesta Lliga és nostra? Bueno, és un partit molt complicat, era una sortida molt complicada, però, bueno, encara ens queden 3 partits molt intensos i, bueno, ara disfrutar la victòria, però a seguir, no?